Benvingudes, benvinguts una setmana més al programa Arxiu TV. Un cop més hem obert els prestatges, els armaris del nostre arxiu i hem començat a remenar entre els prestatges per trobar notícies que hem emès al llarg dels 40 anys d'història de televisió a Mataró. I avui comencem amb una notícia de l'any 2006, de fa 18 anys. Era l'època de la febre constructora, de la bombolla immobiliària, encara no havia petat, no s'havia desinflat. A tot arreu, a totes les cantonades, hi havia obres, hi havia grues, hi havia construcció de pisos. Els bancs no paraven de donar també hipoteques perquè les famílies s'endeutessin. Enmig d'aquesta febre constructora va esdevenir-se una situació que provocava mal de caps entre el sector de la construcció, entre les empreses de la construcció. Un treball d'investigació de Televisió de Mataró va esbrinar què s'amagava darrere d'uns rètols amb una roda que apareixien en moltes construccions, en molts llocs on s'estaven construint edificis de Mataró. Els constructors, tot i que no ho denunciaven davant la policia, explicaven que es tractava de suposades empreses de seguretat que s'adreçaven als constructors dient-los que els contractessin a la seva feina per vigilar el seu servei, per vigilar les obres. Si no, s'exposaven a que l'endemà es trobessin sense bona part del material o el material malmès. El treball d'investigació contempla també què opinava la policia catalana, els Mossos d'Esquadra, sobre aquest tema. Deien, home, si no hi ha denúncia tampoc es pot actuar. Aquesta és la peça que recuperem de fa 18 anys enmig d'aquesta febre constructora. Els constructors no presenten denúncies per por de represàlies, però molts d'ells són víctimes de coaccions. Diverses bandes d'ètnia gitana els exigeixen fins a 500 euros mensuals per garantir la seguretat a les obres. En cas de no pagar, s'arrisquen a patir incendis i robatoris que els provoquen grans pèrdues econòmiques. És per això que la majoria calla. Obres. És igual si són públiques o privades i també és igual si van a càrrec de grans empreses o de petits promotors. Moltes d'elles depenen de suposades empreses de seguretat que s'identifiquen amb rètols de simbologia gitana com aquests. Dues franges, blava i verda, i una roda de carro. El rètol indica que aquesta obra està protegida. La seguretat la proporcionen empreses regentades per famílies d'ètnia gitana. Els constructors o paguen o els perillen les obres. És per això que se senten coaccionats. Malgrat que no s'atreveixen a denunciar els fets per por a represàlies, el Gremi de Constructors de Mataró i el Maresme ha confirmat a Televisió de Mataró que molts associats són víctimes d'aquesta extorsió. Som força eficaços perquè entenem que són ells mateixos els que provoquen els possibles danys que es puguin fer. No tenim constància que hi hagi cap extorsió, cap coacció a cap constructor per cap empresa d'aquest tipus. Som força conegudes. El que necessitem és informació que faci referència a aquests actes i així poder-la treballar. Les bandes poden cobrar de 100 a 1.000 euros depenent de les dimensions de l'obra. Els extorsionadors actuen sota el paraigües d'empreses legalment constituïdes, però que només poden prestar serveis i no pas seguretat. Malgrat aquesta denúncia, alguns constructors admeten que els surt més barat contractar les bandes gitanes que un servei de seguretat convencional. El fenomen existeix des de fa 4 anys i s'accentua. Ara els constructors temen que les quotes, a més de generalitzades, siguin cada dia més cares. Érem a l'any 2006, ara anem a l'any 2007. Anem a la casa Coll i Regàs també el mes de gener d'aquell any, de fa 17 anys, perquè es presentava un cava rosat que portava el nom de la capital del Maresme, Mataró. Un cava elaborat per la bodega Alta Alella i que s'elaborava amb un cep, amb un vi, amb una vinya, amb un raïm que portava el nom de Mataró. Era un raïm que, de fet, ja era molt antic i en llocs com Austràlia era molt conegut perquè pràcticament més del 30% de la producció de vi d'Austràlia es feia amb raïm d'aquesta denominació, aquest raïm Mataró. Però aquí a Mataró, o a la capital, o a la comarca, s'havia deixat de parlar, no es coneixia pràcticament. Així que la bodega Alta Alella va decidir recuperar-lo i fer aquest
cava rosat. Es va presentar, com dèiem, a la Casa Coll i Regàs, a l'edifici modernista, obra de Puig i Cadafalch, al carrer d'Argentona. Era un cava extraordinari, se'n van fer, però, només 700 ampolles i aquesta és la notícia que explica com es va fer aquesta presentació. Mataró té un cava que du el seu nom. L'han creat les Caves Alta Alella. Es tracta d'un producte exclusiu que es va presentar ahir a la Casa Coll i Regàs de Mataró. Presentació extremada per un producte del que només se n'han embotellat 700 unitats. Un cava rosat molt saborós i aromàtic, fet sobre les terres de Sauló del Maresme amb voluntat de promoure el territori. A l'Ella, en aquestes vinyes en pendent i orientades a ponent s'hi han cultivat 1.000 quilos de raïm de la varietat Mataró. Es tracta d'una zona amb gran contrast de temperatures entre la nit i el dia. Això és el Sauló, que és el terreny típic de la zona de l'Ella. Són terrenys que són molt pobres en matèria orgànica, el que produeix baixes produccions en la vinya, però molta més qualitat. El cava Mataró s'elabora només amb la primera premsada. Només s'utilitza el 65% del raïm. Té un període de criança de 2 anys i això li dona la màxima aroma i gust i la mínima astringència. És un producte exclusiu per la seva producció, perquè es fan molt poquetes ampolles, es fa tot de forma manual. Llavors és un producte que té també una criança molt llarga, són 24 mesos a la cava, i per la varietat que està feta, que és el Mataró. El producte creat a les Caves Alta Alella es produeix de manera 100% ecològica i aquest és el resultat final. Un cava rosat en presentació de luxe i que s'atribueix el nom de la varietat. Aquest any es comercialitza per primera vegada i ho fa exclusivament a la capital del Maresme, al preu de 32 euros. La varietat Mataró és coneguda arreu del món. Significa ni més ni menys que el 30% de la producció de raïm a Austràlia i és molt popular a altres indrets com Califòrnia. A Espanya, concretament a València, es coneix amb el nom de monestrell. En canvi, a Catalunya és una varietat residual, fins i tot desconeguda a la capital del Maresme, Mataró, que és qui dona nom al raïm. Per cert que la bodega Alta Alella ha continuat elaborant vins i caves de qualitat, també amb aquest raïm, amb aquesta varietat de raïm Mataró. I ara ens mantenim al mateix any, el 2007, però anem a una enorme escultura que s'instal·lava a l'edifici de la nova seu central de Caixa d'Estalvis Laietana. Era l'any 2007. Al posar aquest enorme peix, era una escultura que simbolitzava un peix, un enorme peix, es posava en aquest edifici, la nova seu central de Caixa Laietana, al Pla d'en Boet. La instal·lació es feia sota l'atenta mirada del seu autor, de l'autor de l'escultura, en Pol Codina, i també del seu pare, el serraller Rafael Codina Marc, que entre els dos van estar treballant, un pensant-lo, dissenyant-lo, i l'altre construint-lo, i després estaven pendents de com es feia aquesta instal·lació milimètrica d'aquest enorme peix. Hem de dir també que aquest peix enorme, aquesta escultura que simbolitzava la mar Mediterrània, el que tenim a tocar que banya la nostra ciutat, s'instal·lava a finals del mes de desembre i el mes de gener s'inaugurava la nova seu central de Caixa d'Estalvis Laietana al Pla d'en Boet, una seu central que va tenir una vida efímera. Instal·lada l'escultura monumental de forja que presidirà l'exterior de la seu corporativa de Caixa Laietana. El conjunt escultòric té 38 metres d'extensió i pesa 4.000 quilos. És un peix volador inspirat en el Mediterrani i l'Alguer de la capital del Maresme. És obra de Pol i Rafael Codina. Operació de màxima precisió per col·locar aquesta escultura de forja monumental a la seu central de Caixa Laietana. Una grua de gran tonatge ha carregat la peça de 2.000 quilos per traslladar-la a l'estructura que la suportarà. La maniobra l'han dirigit els autors d'aquest peix volador, el mestre artesà Rafael Codina i l'artista Pol Codina, pare i fill units en aquest projecte. Ell va posar la xispa de la idea, però aquesta idea s'ha de dibuixar, s'ha de projectar i s'ha de... La planificació a l'hora de portar-la a terme ja és diferent. Has de fer una cosa petita, però les coses grosses porten feina i perquè les proporcions i que et surti tot quadrat. L'estructura, que encara s'ha d'acabar, ha quedat instal·lada aquesta tarda. Presidirà l'exterior de la seu corporativa de l'entitat i es podrà veure des de la cruïlla dels carrers de Pablo Iglesias i Serra i Moret.
El seu nom encara està per decidir. El nom ja que està dient en Encara Pol... està en dubte una mica, clar, però... perquè encara està verd. Però bueno. Quan tinguem acabat del tot, llavors ja sabrem definitivament el nom de la peça, que posem generalment totes les peces que es fan, fem el taller, fem El donarà com acabat el nom, diríem, no? Una mica. Això. El peix volador és l'element central d'un conjunt escultòric de 38 metres d'extensió i 4.000 quilos de pes. Està inspirat en el Mediterrani i l'Alguer de Mataró. És el primer projecte conjunt de Rafel i Pol Codina. La creació i instal·lació d'aquesta obra ha costat 150.000 euros a l'entitat d'estalvis. El peix volador, aquest peix enorme, aquesta escultura de forja que s'instal·lava a la seu central de Caixa d'Estalvis Laietana, al Pla d'en Boet. Ni més ni menys que 38 metres que fa i pesa 4.000 quilos, està aviat dit. I ara anem a l'any 1988. Ha plogut una miqueta des de llavors. I anem al 88 per què? Perquè anem al mercat de la plaça de Cuba. Era el dijous gras, el dia del dijous llarder, i a la plaça de Cuba doncs sempre han tingut la tradició de celebrar-ho com cal. Les dates principals del nostre calendari, de les tradicions, i en aquella ocasió van penjar un enorme ninot que simbolitzava el rei Carnestoltes, que ells deien, els venedors de la plaça de Cuba, que era el ninot de Carnestoltes més gran del món, perquè feia ni més ni menys que 12 metres d'alçada. A la mateixa notícia del 1988 veurem també al començament el dijous gras, amb la instal·lació d'aquest enorme ninot, i després de seguida anirem el dimecres de cendra per veure com es desmuntava i s'incinerava a l'exterior del mercat de la plaça de Cuba. Això l'any 1988. Tornem a celebrar el Carnestoltes. En aquests moments acabem de penjar el Carnestoltes més gran del món. Preuses, que vingui al centre. Va, està bé. Nosaltres, clar, som comerciants i també donem un sentit comercial, però el que ens interessa bastant és reivindicar tota la part cultural que porta d'això. L'hem fet aquest any juntament amb l'Escola d'Animació del COP i em sembla que és un dels més grans del món perquè medeix, com podeu veure, aquí darrere meu, més de 12 metres. Aquí, al Mercat Municipal de la plaça de Cuba de Mataró. Com anys anteriors, l'agrupació de venedors de la plaça de Cuba convida a tothom a la truita amb pa amb tomàquet i vi novell amb la diada del dijous gras. També hi quedeu convidats a la festa del Carnestoltes, la gran sardinada que l'agrupació ofereix a tots els ciutadans de Mataró. Us hi esperem amb disfresses, us hi esperem perquè creiem que és una diada que tothom ha de sortir al carrer a passar-s'ho d'allò més bé. Com deia, doncs, us esperem dijous gras i dimecres de cendra. Molt agraïts. No traguis el traje, cuidado. I seguim amb les festes de Carnaval, amb les tradicions i en concret les relacionades amb la nostra ciutat, amb Mataró, la capital del Maresme. La figura del rei del Carnestoltes mataroní, en Pellofa, va néixer l'any 1979. Era el moment en què recuperaven els ajuntaments democràtics i també les festes populars. De fet, el Carnestoltes al carrer pràcticament no es va poder celebrar durant els 40 anys de franquisme. Estava prohibit anar disfressat pel carrer i fer aquest tipus d'esdeveniments populars. Es restringia a un àmbit més privat, a les cases, les famílies, els clubs, les entitats, però no es podia fer al carrer. Per tant, l'any 79
es recupera la festa popular del Carnestoltes, arriba la figura d'en Pellofa, però aquesta figura sempre ha tingut alguna polèmica i ha fet que no sempre pugui aparèixer. De fet, el 1986, en Pellofa, el rei del Carnestoltes mataroní, es va presentar amb un penis enorme que ejaculava simbòlicament sobre la població, sobre els veïns i veïnes que eren a la plaça de l'Ajuntament per veure el seu pregó. De manera que això va provocar un escàndol i es va suprimir la subvenció que rebia l'entitat, la gent que organitzaven aquest Carnestoltes popular. Ja es recupera més tard, per iniciativa del propi Ajuntament, l'any 91. Després, fins llavors, ha passat per diversos episodis, més o menys gloriosos, més o menys participació de col·lectius ciutadans o directament organitzat per l'Ajuntament. Però, en tot cas, anem al 88, perquè el 88 es va fer rua, però no hi havia Pellofa. Hem dit que del 86 al 91 el personatge d'en Pellofa no hi era. Però sí que es va fer rua, i la rua sortia des de la plaça de les Treses i anava per diversos carrers de la ciutat fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament. Anem a recuperar aquesta celebració de la rua de Carnestoltes sense la figura d'en Pellofa, l'any 1988. La celebració popular del Carnestoltes a Mataró es va iniciar l'any 1979, coincidint amb la recuperació dels ajuntaments democràtics. El carnaval havia estat prohibit durant el franquisme i es reduïa a festes de l'àmbit privat, ja fos familiar o associatiu. L'any 79 apareix la figura d'en Pellofa, el rei del Carnestoltes mataroní. Però desapareix temporalment quan l'any 1986 sorgeix la polèmica per un penis gegant que ejacula davant del públic. Sense subvenció municipal costa recuperar en Pellofa, que no torna fins al 1991 amb organització directa de l'Ajuntament per recuperar l'organització popular en diverses ocasions. Les imatges que il·lustren aquesta notícia són del Carnaval de 1988, l'època en què la ciutat es queda sense el seu rei Pellofa. Tot i això, la celebració del Carnestoltes inunda els carrers de gent disfressada amb una rua que surt de la plaça de les Treses, segueix pel carrer Sant Josep i s'endinsa pels estrets carrers del casc antic per desembocar a la plaça de l'Ajuntament on s'hi celebra el ball infantil. Després, ja a la fosca de la nit, la ballaruca adulta s'apropia de l'espai del casal amb l'afectació al carrer. Bé, hem començat parlant de la bombolla immobiliària de l'any 2006, quan diverses empreses del sector de la construcció explicaven que es veien extorsionades per suposades empreses de seguretat. I hem acabat amb el Carnestoltes, en concret amb la rua de Carnestoltes de l'any 1988, que es va fer sense la figura d'en Pellofa perquè durant uns quants anys havia desaparegut. Amb aquest recull de notícies que hem recuperat i que els hem ofert en el programa d'aquesta setmana, ens acomiadem, però ja saben que la setmana que ve tenim moltes més coses per explicar-los, perquè el nostre arxiu audiovisual, amb 40 anys d'història de televisió de Mataró, no ens l'acabarem pas. Adéu-siau.